Maria Castells, directora de Gaylords TV, entre altres coses. La televisió Gaylords TV la veuen a tot el món i el que vam fer va ser ajuntar-nos i intentar oferir aquest producte per donar veu també a la gent, a les associacions, per donar una visió positiva i que la gent pogués tenir referents també positius. La veuen al Japó, la veuen a Mongòlia, a l'Àfrica, a Afganistan, 8 persones d'Afganistan. Però és igual, aquestes 8 persones potser els ajuda. Barcelona fora de l'armari. Ajuda'ns a trencar les portes de l'armari.